Doncs la meva ponència s'ha centrat en analitzar els casos internacionals d'èxit de l'enoturisme. I ho hem fet explicant una primera part dedicada a l'escenari, és a dir, a les vinyes i al rol del paisatge vitivinícola en l'èxit enoturístic. Aquí hi ha grans exemples al món, però podríem d'alguna manera reduir-les o resumir-les en què hi ha certs països ubicats amb uns paisatges que aposten per l'àmbit de natura i per tant totes les activitats que s'hi desenvolupen amb el tema de la natura són les més importants per atraure turistes. En canvi, altres parts del món, que ens toquen molt de prop, aquest pes de la natura potser queda més rellevat per l'àmbit cultural. La història ens fa que d'alguna manera ens podem posicionar amb unes activitats i amb uns productes turístics que per certs mercats poden tenir un gran interès. Curiosament, són en les primeres, en aquests països, sobretot del nou món vitivinícola, d'Austràlia, de Nova Zelanda, de Xile, de Sud-àfrica, on han desenvolupat d'una forma més creativa i amb més, creient d'alguna manera molt més a l'activitat de l'enoturisme que no pas a Europa, que d'alguna manera és una activitat afegida a l'activitat de la producció vitivinícola tradicional. Hi ha un altre factor important que també n'hem estat parlant aquest matí, que ha sigut quins són els actors que treballen, que desenvolupen l'activitat enoturística damunt d'aquests paisatges. I aquí d'alguna manera hem debatut una miqueta el rol que tenen els cellers com uns nodes d'atracció turística molt rellevants, però també el rol de la comunitat local, el creure's la gent del lloc, de la gent de la regió vitivinícola que formen part d'aquest producte, de l'essència, de l'èxit que pugui o no pugui tenir un projecte enoturístic en un lloc determinat. O les empreses que es poden generar al sector. Un indicador, potser el millor indicador que pot haver-hi de la salut enoturística d'un lloc és el nombre de petites empreses que el que fan és de la vinagreta que ajunten els diferents nodes de connexió, els cellers, els restaurants. És molt important poder anar generant això, però això no es pot generar si a darrere no hi ha una estratègia important, si a darrere no hi ha que algú s'ho cregui, si a darrere no hi ha un esforç, si no hi ha una mica de sort perquè d'alguna manera l'amalgama de tot això es pugui posar en la ment dels consumidors i siguin aquests els que decideixin algun dia vindre, visitar, gastar, passar-s'ho bé i ser feliç, que en el fons és el que es tracta en l'àmbit del turisme. El que he intentat explicar és que l'enoturisme és un sector que té moltes expectatives, moltes possibilitats de creixement, però també algunes amenaces. Començant per les amenaces, n'hem destacat especialment la dificultat de posicionar una marca quan n'hi ha moltes altres de la competència. Hem destacat també la estandardització, molts productes que són relativament similars. Hem parlat de marques buides, marques que al darrere no tenen productes que siguin importants, i també hem parlat de la dificultat de teixir relacions entre els agents. Aquests són els problemes que fan de l'enoturisme una activitat amb potencialitats però també amb algunes dificultats. Tot i així, hem presentat algunes idees, algunes iniciatives que poden permetre que el turisme vinculat amb el vi funcioni i prosperi a casa nostra. Bàsicament hem dit que el turisme de vi s'ha de basar en elements molt més singulars, que hem d'aconseguir situar el vi no com l'element central de tota l'experiència, sinó com un element complementari, que hem d'aconseguir que els agents treballin de forma col·lectiva, de forma plegada, que hem d'intentar que no només es parli del vi, sinó també de la cultura que porta associada i també del paisatge, i també hem posat l'accent en la importància que té per l'enoturisme el de ser molt creatius i el de buscar productes i experiències que siguin singulars. A vegades nosaltres hem de generar una activitat que generi visitants, que generi aliances, que comenci a generar productes, que comenci a generar estratègies i al final generem una marca. Fem una marca quan testem que portem anys fent coses que generen resultats. Hi ha un quart problema que per mi és molt important i que ja l'ha avançat el professor Serrano, que és aquest, la repetició. Quan un producte està en un estadi molt embrionari, és bastant lògic, bastant habitual, que aquest producte, aquesta tipologia turística, tendeix a ser molt simple i molt repetitiva. Però a mesura que aquesta tipologia turística va guanyant en musculatura, va guanyant en importància, és molt nociu que hi hagi aquest factor repetició. Mireu, durant molt de temps el turisme ha funcionat amb criteris d'estandardització. És a dir, durant molt de temps, la major part de turistes no només acceptaven, sinó que celebraven, els hi semblava molt bé, anar a una destinació
que els oferia productes que més o menys són els mateixos que hi havia en altres llocs. D'això en diem estandardització. És a dir, jo vaig a un lloc que el que em dona ho podria trobar en molts altres llocs. I això no em sembla malament. Al contrari, em dona seguretat i és el que vull. Fixeu-vos que per les destinacions això és un problema. Han de competir en preu, perquè el seu producte és més o menys el mateix que qualsevol altre. Normalment, quan una tipologia turística surt al mercat, com que és desconeguda, tendeix a repetir els cànons que es troben d'altres. Però a mesura que aquesta tipologia va guanyant en força, va guanyant en importància, si tu vas oferint sempre el mateix, el teu producte està estandarditzat, tens una dificultat enorme per posicionar-te en el mercat. Això funciona en determinades destinacions molt consolidades, però en destinacions originals això costa molt que funcioni. Les rutes són, els itineraris són teixits que són molt fins, que són molt cuidats, que estan molt estudiats, en els que sabem tant aspectes d'imatge, com aspectes de comunicació, com aspectes fins i tot de logística. La logística en turisme és molt important. Per on comença? A quina hora? Està obert? Es pot aparcar? On aniran després? Com està la carretera? El primer ja li anunciarà el segon, ja li dirà van cap allà. Ja en porten dos, es quedaran a dinar. Porten massa cellers, abans d'un celler faran alguna més. Aquesta operativa, fixeu-vos que en el turisme litoral, això ho explica molt bé el professor Iribas, aquest sociòleg que defensa el model de Benidorm, que no faré defensar Benidorm, però diu que Benidorm és molt eficient i el turisme litoral en general és molt eficient, perquè diu el principal problema del turisme no és la venda d'espai, sinó que és la venda de temps. Sí, jo el que he explicat és molt senzill, sobretot m'he centrat en explicar una petita idea, un petit concepte, que és sortint una mica del que aquí està més estandarditzat a Espanya a l'hora de promoure l'enoturisme, que són les rutes del vi, doncs jo he volgut parlar d'una cosa més petita que crec que pot ser més interessant i que és totalment complementària a les rutes del vi, que són les carreteres del vi. I el que he intentat explicar al llarg de tota la meva ponència no és res més que intentar dibuixar com podríem aprofitar una carretera amb una trama vinícola consolidada, com aquí en tenim dues, una a l'Alt Empordà molt clara, que va des de Roses fins a Capmany, pensar una mica en Cantallops i a sota la carretera a l'entorn de Calonja, doncs com podem fer aquest teixit, aquest entramat vitivinícola per promocionar-se i esdevenir un pol, un node molt potent d'atracció d'enoturistes. Això és extrapolable a moltes altres zones, a Estats Units funciona molt bé, a Itàlia també, i aquí en canvi no s'ha fet tota aquesta potencialitat de concentrar marques molt concretes a zones enoturísticament o vinícolament molt sòlides. Vol dir que tinguin pobles molt vinícoles, amb un entorn industrial i agrícola molt potent, rodejat de vinyes i per tant un espai on turísticament tingui unes capacitats molt grans. El que he intentat és això, donar 10 idees per tal de crear una carretera del vi com hauria de ser per tal de convertir-se en una destinació molt potent que acabi repercutint a una àrea més gran, en aquest cas a una destinació com pot ser l'Empordà o com pot ser qualsevol altra. És una gran manera de posicionar-se. És una carretera que està envoltada de tot un teixit, un clúster vinícola que fa que pugui tenir potencialitats comunicatives per tal de potenciar i per tal de vendre's d'una manera més fàcilment. Quines diferències hi ha? Wine Route són els recursos enoturístics d'una DO o una destinació ordenats. En canvi, una Wine Route no és res més que una carretera plenament enoturística. Per tant, ens interessa molt arribar a la ment de la gent que tinguin la percepció sobre aquells atributs, aquells valors, aquelles característiques, aquells conceptes que nosaltres tenim que ens diferencien dels altres. En aquest sentit, una carretera del vi és molt útil, perquè és molt senzilla identificar a l'entorn d'un tram de carretera tot un seguit de coses que li vinguin al cap. A vegades ens podem diferenciar molt clarament amb una història que faci que la gent entengui per què som diferents i què som. Què més necessitem en una carretera del vi? Òbviament, més enllà dels cellers, necessitem un entorn comercial enogastronòmic. Ho ha parlat al principi en Damià.
disposar d'una oferta diversificada i distribuïda al llarg de la carretera de restaurants, bars, cases de menjar, és a dir, tot allò gastronòmic que complementa el disfrutar del món del vi. Excel·lir en la creació de productes turístics. El que ens farà diferents són els productes turístics que elaborem des de la carretera o des de la zona on ens trobem. I això vol dir productes 100% enoturístics, puntuals o permanents. Productes individuals de cada celler o compartits per als cellers que en formen part o compartits per al poble que forma part de la carretera. Productes turístics independentment del fet vinícola. Som una carretera del vi, però també volem ser turístic. Per tant, pot ser que fem productes turístics que estiguin en una zona plenament turística, però en canvi no tinguin res a veure amb el vi. Hi ha molta gent que fa enoturisme i no beu vi. Li agrada l'estil de vida, li agrada el paisatge, li agrada la filosofia, li agrada l'alegria de viure de l'enoturisme o el que comporta l'enoturisme. Però no necessàriament estem molt lligats al vi. El que dèiem al principi en Damià també, que competia a Napa Valley, competia amb Las Vegas o competir amb Nova York. Per tant, hem de tenir clar que podem oferir productes turístics que no tinguin res a veure amb el vi, però que es desenvolupin en una zona 100% vinícola. Doncs en aquesta ponència d'aquí que s'ha fet avui a Marca Enoturisme, primer de tot un plaer d'haver assistit aquí i poder explicar el que hem fet al Penedès. Vull dir, el Penedès, des dels seus orígens, com ha anat evolucionant com a destinació enoturística i quines són les cosetes que amb molta passió i amb molt treball de xarxa hem anat aconseguint per arribar on som ara. És a dir, som un ens de promoció turística que ha assumit el repte de comercialitzar també propostes i experiències i donar a conèixer una destinació amb la gran singularitat que aporten aquests productes, aquestes vivències que pots fer entorn d'un celler però també trepitjant la vinya o fent una ruta cultural o una visita en bicicleta o de senderisme que al final ens donen a conèixer com a destinació i per tant li donen aquella singularitat i personalitat a l'oferta enoturística del Penedès. Realment per nosaltres era imprescindible tenir una planificació estratègica que ens permetés amb una mica més de visió poder dir cap a on volem anar com a Penedès, què cal fer i quines accions cal que portem a terme per posicionar aquella comarca inicialment com a destí enoturístic. Aquest pla estratègic per nosaltres ens va donar uns canvis molt importants, que és que quan vam néixer sota el concepte de ruta del vi i del cava. El 2005 aquest pla estratègic ens va dir la ruta del vi del cava està molt bé, però té un àmbit territorial que és la comarca de l'Alt Penedès, que no era l'equiparable al que el destí enoturístic podia oferir, que era tot l'àmbit de la DO Penedès. Per tant, en el 2005 passem de gestionar turísticament, en el concepte enoturisme també, una comarca a una DO. És un territori que ens ho posa molt fàcil. Hi ha ciutats més grans, Vilafranca, Sant Sadurní, el Vendrell, altres ciutats, però després el que tenim molt allà són pobles petitons o nuclis disseminats per aquesta part més interior que configuren aquesta estructura territorial. La xarxa de comunicació dintre del territori és força correcta, ara tenim la C15 que ens uneix molt bé des de Manresa fins a Vilanova, tenim la P7, tenim xarxa de trens també correcta, vull dir, això turísticament parlant ens facilita bastant la mobilitat dintre un territori que és totalment necessària. Vull dir, al final el tren et pot arribar a una gran ciutat, però si vols fer enoturisme i vols palpar i conèixer bé el territori, t'has de moure i desplaçar i per tant això ho tenim una miqueta bé. I per tant nosaltres el que intentem defensar és això, que vingui gent al Penedès, però sobretot posicionar el Penedès com el que és, una destinació a prop de Barcelona que pot oferir diferents experiències entorn al turisme del vi o de l'enoturisme. El pla d'accions, això és molt ràpid, però simplement perquè entengueu que al Penedès sí que hi ha un ens gestor, que som nosaltres, però que no només fem ruta del vi. És a dir, sí que és el gran gruix de feina, però evidentment és un ens gestor que també gestionem tema de cobertura territorial, és a dir, si s'ha de crear una xarxa de senders que transcorren per les vinyes, doncs ho fem en col·laboració amb Diputació o amb qui calgui, però es gestiona també des d'allà.
som nosaltres el que hem de pensar també amb aquest producte d'infraestructura territorial que pugui donar valor turístic, com pot ser un projecte de miradors que estem fent ara, o com haver creat el quilòmetre zero de l'Enoturisme Penedès amb una nova seu d'acollida i recepció del visitant perquè des d'allà pugui visitar i conèixer la destinació. Però ho hem de valorar, això, perquè al final és la singularitat de dir anem a buscar aquest segell. Amb les enoexperiències, l'altra cosa és això, tenim 11 DOs aquí, amb una oferta enoturística brutal, que entre nosaltres també hauríem de crear producte. Ja amb Priorat ja dèiem amb una empresa de crear una ruta que ens unirà en bicicleta, doncs hem d'anar cap aquí també, perquè aquesta visió d'enoturisme però una miqueta més gran també ens ajudarà a posicionar-nos a tots els implicats com a destins. Doncs hem vingut bàsicament a transmetre qui som i el que fem des d'un allotjament enoturístic en una zona principalment vitivinícola. Els grans trets, els grans titulars que s'han dit en les primeres ponències, al final era una mica com el cas pràctic, com tot això es posa a la pràctica i es fa sostenible i d'una manera de viure i amb un territori vitivinícola i amb un negoci que viu de l'enoturisme. I nosaltres ara tornem una mica a l'antic, tornem a buscar la fusta, tornem a buscar la pedra, tornem a buscar el ferro, que són el que ens marca com a territori. Més endavant els meus pares van seguir amb l'estela familiar i van convertir el que era l'hostal esport en l'hotel. Ara el repte meu en aquest cas és fer de la quarta generació, seguir endavant i donar valor al parada i fonda, que és el que ens diferencia, deien els anteriors ponents, a nosaltres, en un altre hotel, en una altra zona, el que hem estat, d'on venim, del ser el parada i fonda. I això ho agafem com un valor fort i ens posicionem aquí. És conegut com ens posiciona, què som dintre del Priorat, què tenim al voltant. Vaig fer un estudi de mercat per veure quina imatge es tenia la gent de casa nostra. Ens vam adonar que la gent que consumia hotel, que consumia llits, allotjament, no ens consumia restaurant. I la gent que realment menjava a casa nostra no dormia a casa nostra. Per tant, teníem dues línies de negoci totalment a dintre del mateix sostre, totalment inconnexes. Llavors, què va ser el primer? Crear el logotip ja estava, evidentment, però fer hotel i restaurant, la significació d'hotel i restaurant, i sobretot posar-li l'anyada, com fan els bons vins. Per què? Perquè ens dona solera, ens posiciona com un establiment de referència, si més no, en quant a temps que està treballant en aquest sentit. En definitiva, renéixer i començar a fer una planificació de què fèiem i què volíem, una planificació empresarial. El primer de tot, comercialitzar-nos a través d'un portal web. No tenim carretera, no tenim vianants, no fan parada i fonda, no tenim viatjants, que ara són els comercials, les carreteres s'han fet petites, creues Catalunya en 2 hores i mitja, jo mateixa vinc de Falset, he sortit i he arribat aquí la mar de bé en 2 horetes. Què vam fer? Comercialitzar-nos a través d'un portal web propi, atractiu i sobretot incorporar la venda online per, el que deien abans els ponents anteriors, rentabilitzar tot el que estàvem fent. Crear canals de comunicació, aquesta havia de ser absolutament transversal, coherent i basada en l'storytelling que havíem definit. Nosaltres hem creat un canal de Facebook, un canal de Twitter, el Google+, que és com aquell padrí que tens per allà però que l'has de tenir taula, el Flickr, on tu puguis ensenyar les imatges del recull de totes les activitats que tu fas, l'Instagram, el canal de YouTube, i què més de Falset al món. I resulta que em trobo en un poblet que no arriba als 3.000 habitants i en un món on s'ha fet tot petit i que tot està a un cop de clic. Quina diferència tenim casa nostra, al nostre territori, de la resta de zones vitivinícoles del món? Lluitem contra tot. Abans deien que Napa Valley lluita contra, o sigui, la seva competència és Nova York, la nostra són totes les zones vitivinícoles de tot el món. Hem d'intentar potenciar cada una de les línies del que podem treure de casa. Els esmorzars de forquilla, el tema de l'allotjament, el restaurant gastronòmic que defensa la cuina tradicional, realitzats, el que dèiem, aquells 200 no sé quants milions de visitants que es mouen per la panxa, doncs mira, si 0,00001 venen a Falset i mengen a casa nostra, doncs millor. I tot el que és a nivell de banquets i celebracions. Crear constantment, mirar què pots donar de si i organitzar-ho i fer-ho, i tirar-ho endavant. Una altra de les coses que nosaltres hem fet molt ha sigut crear activitats de forma constant, és a dir, què fa que la gent vingui a Falset, evidentment el producte que té, el territori vitivinícola,
però sobretot també no n'hi ha prou només amb això. Constantment s'han d'estar creant coses i fent coses perquè la gent pugui venir i això et creï un circulant de gent constant que fa que parli, que fa que tuitegi, que fa que pengi la foto, que fa que pengin al Facebook, que fa que... Han de ser activitats, si pot ser ja que es creen, que siguin mitjanament mediàtiques, perquè tot això ajuda a l'hora de potenciar-ho. Nosaltres hem fet activitats i sempre vinculades en el territori i en el potencial que tenim, que és la nostra diferència d'un altre territori. El que intentaré explicar bàsicament és com les noves tecnologies i sobretot el 2.0 influencia el consum i com influencia els consumidors de vi i sobretot d'enoturisme. Passem a crear com s'han de fer els continguts, qui ha de fer els continguts, com han de ser i quina és la credibilitat d'aquests continguts segons qui ho especifica. Per tant, hem de veure com les xarxes socials, com els mitjans socials, com totes les pròpies webs poden arribar a un nivell de comprensió i un nivell sobretot d'influència en el consumidor final que d'altres maneres no arribaven mai. Per tant, els canvis als consumidors i és que aquells que teniu fills veureu que no veuen tele, que ho miren tot a través de l'iPad, que miren les coses a través del mòbil, que lluiteu en els restaurants perquè no estiguin tot el rato jugant amb el mòbil. Per tant, el consum d'informació és molt diferent i també el consum d'informació nostra. Els que tingueu iPhone, ara vull demanar si em deixava l'iPhone, ja t'ho demanaré. Aneu amb el Siri i dieu hotels i et diuen els hotels que estan al voltant d'aquí. Tinc gana i et diu això es passa menjant. Si us ho proveu. O sigui, el consum d'informació que estem rebent està canviant constantment. Així ens hem de veure quina és la marca que realment nosaltres ens sentim còmodes i sobretot que ens ajudi a vendre més. El José Antonio abans deia, diu, és que vam mirar tota una sèrie d'una ruta al vi i de 17 només n'hi havia 2. Bueno, perquè allò no ajuda a vendre de moment. Si s'ajudés a vendre no et preocupis, que estaria davant de tot. Per tant, hem de veure quina és la marca que ens ajuda a vendre, no? I sobretot, abans de dir la marca, és quin és el nostre públic objectiu, perquè a qui anem adreçats? A vegades és un mercat, a vegades és un segment de mercat, a vegades es pot segmentar per durada de l'estada, puc segmentar per cap de setmana, puc segmentar per moltes coses. No vol dir tothom. És que jo tinc un producte que està bé per tothom. Això no val. Això no val. Hem de saber a qui anem adreçats. Perquè no té els mateixos gustos jo que una persona que té 60 anys, que una persona que té 6 fills, una persona que una parella homosexual tenen diferents gustos, tenen diferents coses. Per tant, hem de saber a qui anem adreçats. Amb això sabíem que atacant els 4 crítics, atacant les 4 guies i atacant els 4 prescriptors i el que feien els cellers ja en teníem prou. Però clar, això canvia. Això canvia, perquè aquí passen a ser que els principals nostres, el nou model és una esfera, que hi ha sobretot els consumidors, que passen a ser de clients, passen a ser els nostres prescriptors i els nostres comercials. O sigui, mai havíem tingut tan de prop la gent que després ens pot prescriure i ens pot recomanar, però va haver-hi tant els cellers, bloggers, prescriptors, el sector turístic que hem anat parlant, el sector gastronòmic, aquí n'hi falten mitjans, guies, denominació d'origen, tot. Per tant, aquí hi ha un conjunt de combinacions que a partir d'ara això es comença a reflectir d'una altra manera. I sobretot, els consumidors. Els que eren abans els nostres clients els hem de mirar amb uns altres ulls. I això ens canvia la perspectiva com a destí i ens canvia la perspectiva també com a cellers, com a empreses o com a hotel. L'economia d'atenció. Segon, si la història és bona, què té? Que te'n recordes. Si jo t'explico una història bona, vosaltres us en recordareu. Si us expliques això de l'hotel, que és una història molt bona, que se li crema, que ve de Hong Kong i tot, d'això us en recordeu. D'això us en recordeu. I si la història és superbona, què feu? Ho expliqueu als vostres amics. Sabeu què m'han explicat? M'han explicat que, hòstia, hi ha un hotel allà a Priorat, que no sé què, que fan no sé quan, no sé quan. Si la història és molt bona, la recordeu i ho expliqueu. I això què passa? Que l'amplificació amb les xarxes socials és brutal. Abans us podia explicar una història i érem nosaltres 4 i us explicava. Ara no, ara és diferent. Per tant, a vegades ho dius, ostres, quan deies, ostres, què on has estat aquest cap de setmana o així, ara això es simplifica. I a més, fixeu-se en la pressió social. La pressió social, abans, quan arribava el cap de setmana, què es preguntava abans? Abans vol dir fa 4 anys, no fa 50 anys. Deies, on has anat aquest cap de setmana? Ara, la pregunta és molt diferent. La pregunta d'ara és, què has fet aquest cap de setmana? Hem canviat el lloc i la ubicació per l'activitat. Feu-ho fàcil,
Per exemple, poseu hashtags, les etiquetes al Twitter. Aquí ho he dit en Pau. On està? Quina etiqueta tenim avui? Doncs feu un hashtag. Els comptes de Twitter, de Facebook, d'Instagram, poseu-ho en els vostres llocs amb links directes. No tingueu por de dir-ho. Poseu un link directe. I sobretot, a quines xarxes socials, que sí que em preguntareu, he d'estar, no? Primer de tot, tots els consumidors, abans de prendre una decisió, necessiten una recomanació. I com més car és el producte, més recomanació necessiten, no? Però jo crec que si em demaneu quines xarxes o quant de temps, jo dedicaré mitja hora al dia per començar. No més. En mitja hora en teniu suficient per començar. Després ja veureu què feu. Però en mitja hora en teniu suficient. No feu això. I quina necessito? A veure, al Facebook és el que hi ha més gent. El Twitter potser és més professional, però també us interessa potser una narració. I l'Instagram és molt més gràfic. Com que vosaltres teniu, o Instagram o Pinterest, el que preferiu, si aneu adreçats a clients americans són millor Pinterest i europeus són millor Instagram. Però són xarxes que us poden ajudar. Jo dic, a mi em pregunten, tu què fas servir, Facebook o Twitter? I dic, mira, el Facebook és amb la gent que ha anat a l'escola i el Twitter és la gent que m'agradaria haver anat a l'escola. Per tant, és diferent, perquè el Twitter ho selecciono i els altres no, els altres venen allà com a família. Per tant, he de veure com ho faig, no? I l'Instagram és molt gràfic, una imatge val més que 1000 paraules, deien, no? Doncs aprofiteu, si teniu imatges superguapes. Ara, que siguin xules, La ponència anava sobre idees d'innovació en l'enoturisme i la ponència el que venia a dir és que sí, a vegades volem innovar, però per innovar hem de generar una estructura d'innovació, no? I l'estructura d'innovació la tenim molt a la vora i penso que primer el que és molt important és la formació. Si estem ben formats tindrem capacitat per entendre les coses i per poder innovar, no? I per altra banda hi havia un altre component dins de la meva ponència en què no només cal formar-se, sinó que el que cal és compartir aquesta formació, no? Jo en el meu cas el que he presentat és alguna de les eines que estem desenvolupant des del Parc Científic i Tecnològic de Turisme i Oci de Vila-seca per ajudar al sector i també a l'administració a donar eines que permetin entendre millor el món del turisme del vi i les puguin utilitzar les empreses, ja sigui per innovar o per rendibilitzar els negocis, que fins i tot en aquest entorn seria una qüestió d'innovació. Moltes coses i treballem en serveis d'innovació, de tecnologia, però sempre hi ha aquesta orientació cap a l'empresa, no? I allà a Vila-seca, i no vull dir que sigui exclusiu d'allí, no? Però potser hem tingut la sort de tindre una relació molt estreta entre la universitat i el sector empresarial. L'escola de turisme es va fer en un temps rècord i va ser gràcies a la implicació del sector empresarial que va impulsar aquesta escola que enguany hem començat els primers cursos del que se'n diu de la Facultat de Turisme i Geografia, que amb aquests entorns de crisi estem molt contents que hagi pogut inaugurar un centre com aquest, no? I associat amb això hi ha el Parc Científic i Tecnològic, que és un ens que ha de generar coneixement, però aquest coneixement l'ha de generar per transmetre'l precisament a les empreses, no? Per això em sembla que és molt important, tant ja sigui per l'activitat turística com per la innovació, que acabar preparant i formant i sobretot incidint amb les capacitats i donar capacitació amb aquestes persones, no? Per això la primera idea és aquesta, aprofitar aquestes oportunitats, i aprofitar aquestes oportunitats no és només que el turisme creixerà molt, sinó que en el nostre entorn tenim gent, tenim institucions, tenim equipaments preparats per oferir aquesta formació. Nosaltres des de l'àmbit de Tarragona tenim la Universitat Rovira i Virgili, però també n'hi ha a Barcelona i també n'hi ha a Girona i a tots els territoris tenim aquest model molt criticat a vegades, però que et dona també aquesta proximitat que també l'hem d'aprofitar, no? La tercera idea seria aquesta cosa de tindre sempre l'orella parada, no? D'escoltar. Escoltar què? Doncs sobre el que passa en el món, i a vegades és més fàcil que inventar, doncs saber entendre què és el que se'n diu, no? Sobre els mercats o sobre les activitats, no? Quines estratègies es fan. Jo no entraré ara amb aquestes coses, no? Jo el que us diré és algunes de les coses que fem nosaltres que volen contribuir amb aquesta facilitar la idea d'escoltar, no? Avui en dia la informació és tanta que costa a vegades destriar quina és la informació útil que hi pot haver en els llocs, no?
A nosaltres des de Tarragona, clar, DO Terra Alta, DO Priorat, DO Montsant, DO Conca de Barberà, DO Tarragona, DO Cava, una part del Penedès, és a dir, territorialment és una activitat que ens interessa molt, no? I ens interessa molt, però ens interessa molt també poder-la comunicar, no? Una de les coses que hem fet, i que si entreu amb aquesta adreça els podeu consultar, és editar uns butlletins sobre enoturisme. N'hi diem Tendències Enotur, és un butlletí electrònic sobre tendències en turisme del vi, que té com a objectiu identificar alguns elements. És un butlletí senzill, 12 planes, portem la 5a edició, primer només el restringíem a les comarques de Tarragona i ara hem fet una obertura a intentar tractar temes de caràcter menys local. Això no en fem res. Aquest patrimoni no està posat en valor, no està convertit en recurs. Tampoc els 1000 anys d'història que tenim documentada de recuperació de la vinya a l'Empordà i a tot Catalunya a través dels monestirs. Al segle V, quan els romans, quan cau l'imperi romà i s'abandona relativament la vinya, tenim 5 segles foscos fins que hi ha la Reconquesta, i a partir del 900 fins al 1900 tenim 1000 anys de recuperació de la vinya. Tot això ho tenim documentat als diferents monestirs catalans. De tot això no se'n fa res. Alguns historiadors fan unes tesis doctorals magnífiques i a mi em diuen que gràcies per llegir-la, perquè consideren que dins soc l'únic tio de fora del context dels congressos d'historiadors que fan això. No sé si sabeu que hi ha un congrés d'arqueologia del vi, jo vaig anar al d'Almendralejo, i és apassionant. Tot aquest patrimoni no en fem res d'això. És com si vas a buscar feina i no expliques els teus 20 anys d'experiència. Una mica està passant amb els enoturistes. A vegades m'han demanat algun estudi sobre tipologies d'enoturistes i he dit que no, perquè jo tinc la teoria de que bàsicament funciona la llei del cunyau. Pensa com és el teu cunyat i això és un enoturista. El enoturista, turista. Per mi pot haver turista, enoturista i el turista professional. Si he de fer alguna classificació no em complico més que amb això. Dins de turista, què hi ha? Tot turista. No em complicaria gens més. L'enoturista és un tio que ja ha estat a la Toscana, que ja ha estat a Bordeus i que la seva principal motivació és el vi, però que no pensa estar tot el dia dedicat al vi. I després tots sabeu que hi ha molt turista professional, és a dir, sommeliers de restaurants, gent que té hotels, altres cellers que visiten altres cellers, sociòlegs raros, escriptors, bloggers, etc. I que és un mercat important. Més enllà d'aquesta triple tipologia no em complicaria molt. Amb estils de vida es fa la pitxa un lío la gent i amb perfils sociodemogràfics és l'hòstia. És a dir, això de classificar la gent per nivell socioeconòmic, nivell sociocultural, per edats i tal, això és una tonteria de nassos. Què té a veure una persona de 25 anys, que és un nini, ni estudia ni treballa, amb un nano de 25 anys que ja té 2 nens i que ja treballa des dels 19. Nosaltres tenim l'avantatge que tenim un oceà blau enorme, que és la ciutat de Barcelona. És la tercera ciutat més turística d'Europa, no fa de capital del vi i tothom que passa per Barcelona no s'entera que som un país de vins. I per tant tenim l'oportunitat de fer de Barcelona un emissor d'enoturistes cap a tots els cellers que hi ha al voltant de Barcelona. El concepte normal d'enoturisme és que qualsevol celler que estigui a 4 hores al voltant del radi on estic instal·lat forma part del meu patrimoni. Per tant, nosaltres tenim més de 500 cellers al voltant de Barcelona. Per un tio de Los Angeles, fer 2 hores i mitja des de Barcelona fins al Priorat no és res. I fer 1 hora i mitja per venir aquí no és absolutament res. La gent surt de l'hotel Ars, demana un taxi per anar al Bulli. Per la gent de fora, el Bulli està a Barcelona, perquè està a les immediacions, perquè a Los Angeles estàs 2 hores i mitja i no has sortit de la ciutat. Jo tinc la sensació que anem molt enrere, molt, estic sorprès. És a dir, a mi sempre m'havien explicat que els catalans eren molt emprenedors, no? I la veritat és que amb aquest tema estic sorprès, no entenc què passa. Veig moltíssima gent sola, currant moltíssim, amb molta imaginació, posant el cor,
deixant-se la pell, fent sacrificis personals, però veig molts èxits individuals, i veig molts fracassos individuals. He vist gent aquí a l'Empordà confiar en això de l'enoturisme, contractar una nena l'1 de gener i el 31 de desembre em diu: Lluís, 1.000 persones, a 6 euros que cobrem la visita, 6.000 euros, la nena em costa 20.000 i la foten fora. Per aquí hi ha alguna experiència d'aquesta. Clar, ens ha passat una cosa amb això de l'enoturisme, i és que tothom es pensa que això és: hòstia, l'enoturisme funciona, foto enoturisme i ara em forraré. A veure, una vinya triga 6 anys en créixer. Comences a elaborar vi, trigues 2, 3, 4 anys en entendre com funciona aquell raïm i com faràs el teu vi. Després de 10 anys comences a situar-te una mica. Després, a veure si saps vendre aquest vi. Doncs ha estat un tast de vins pensat per professionals del turisme. Llavors, en aquest tast s'explicava més aviat com explicar un tast, és a dir, com aprofitar un tast de vins per transmetre una sèrie de continguts en els turistes, en els enoturistes en aquest cas. Llavors, doncs, eren 12 premisses per tenir clar quines coses s'aconsellen de fer, quines coses no s'aconsellen tant de fer, com per exemple les repeticions en les explicacions dels mètodes d'elaboració dels vins, en el que és més important explicar la diferència i explicar anècdotes i explicar per què aquell vi té un mètode d'elaboració que cal explicar, que no explicar els mètodes d'elaboració de tots els vins, que en molts casos són repetitius. Aquest seria, per exemple, un exemple. Així com també el fet de poder donar algun objecte que es recordi, perquè més enllà del tast i del vi, que segurament el consumiran, els hi permaneixi aquell objecte de record, i per tant tinguin una peça que els pugui recordar en aquell moment, en aquell celler, en aquella situació. Són diferents claus per aprofitar el tast de vins, per transmetre no només un celler, sinó una regió, o en aquest cas també es pot aprofitar per un restaurant, una viniteca o qualsevol espai on un sommelier ofereixi un tast de vins. Consell, tenir en compte que estava intentant fer un tast en una sala, diguéssim, lliure d'aromes. Per tant, això implicaria un lloc que no estigués ni a prop d'una cuina, ni estigués a prop d'un celler, en tant que elaboració, ni estigués a prop d'una sala de criança. Tot això, si ho fas, que siguis conscient que afecten el tast i que hi ha algunes aromes que poden quedar tapades, poden quedar impregnades d'aquell aroma que tenim tot voltant, ja sigui en una cuina o en un celler. Com a gran consell, a la gent li agrada molt el paisatge, doncs què millor que fer un tast veient el paisatge. Per tant, fer un tast a l'aire lliure, sempre que es pugui. Jo crec que, sobretot si estem en bon temps, doncs és molt aconsellable tenir una terrassa o directament anar a les vinyes a fer el tast. No. Què costa fer 4 línies de dir, mira, tu has arribat en una regió que... i fer-li una breu explicació d'aquella regió perquè se situï ràpid. Per exemple, en el cas del Baix Empordà. En el Baix Empordà què els hi pots explicar? Els hi pots explicar que és una regió que està dintre d'una denominació d'origen, que és la denominació d'origen Empordà, que té 2 regions diferenciades en 2 comarques, l'Alt i el Baix Empordà, en aquest cas estàs en el Baix, que l'ADO es va crear l'any 75, però que el Baix entra en l'ADO en el 2006, això ja diferencia bastant aquestes 2 regions. S'explica, però, que la història del Baix Empordà és una història de viticultors de fa, com a mínim, que a mi m'hagin explicat, 300 anys, per tant és una història de molta viticultura, però una història curta en quant a embotellament, en quant a comercialització, exportació, etc. S'explica que el Baix Empordà, per exemple, és una zona que es troba bàsicament en el peu de les Gavarres mirant al mar. Per tant, és una regió, diguéssim, que està compresa entre una serralada, que en aquest cas són les Gavarres, i el mar, està molt proper al mar, et trobes en vinyes que pràcticament es veu al mar des de... Bueno, pràcticament no, es veu al mar des de les vinyes estant, i et fas com una mica una idea, no? El que ve a representar, diguéssim, és una mediterranietat. El que busca és aquesta frescor, amb aquesta acidesa, diguéssim, juntament amb calidesa, sol i maduració i maduresa del raïm. És un vi que està fet amb picapoll i malvasia. La picapoll, que és una varietat que no n'hi ha gaire ara mateix a l'Empordà, ni a l'Alt ni al Baix, però que certament n'hi degué haver abans, perquè és una varietat que es troben ceps antics i per tant sap que es deu estar com recuperant.
d'acord? Tot i que és difícil saber exactament d'on són autòctones aquestes varietats. Aquesta està clar que és del Pla de Bages, o així es diu, però d'aquí també n'hi havia, no? Tampoc estem parlant, per tant, d'una varietat forània. L'altra varietat sí que és forània, perquè és la malvasia de Sitges, el seu nom ja te diu d'on és, i el curiós d'aquest celler és que, ells, aquest celler és el Mas Oller, i els propietaris són els propietaris de Can Ràfols dels Caus, del Penedès. Llavors, ells van voler fer aquest cupatge de picapoll i malvasia, i aquestes cepes de malvasia, alguns viticultors del Penedès venen a buscar les cepes, diguéssim, en el Mas Oller per fer-ne clons. També se li nota la criança, també se li nota la fusta, però no és excessiu, vull dir, té un equilibri d'aquest fumat que es va barrejant amb aromes molt més d'herbes aromàtiques, que te surt la frigola, que te surt, ho dèiem l'altre dia, el llorer, el peix al forn amb una mica d'oli. Vull dir, aquest vi ja veureu que és una pena que ara l'hàgiu de tirar, perquè ara en servirem 2 més, perquè es va obrint i és llarg, és intens, i en boca és cremós, té aquesta mantega. Llavors, és un vi del 2008 i és una raresa, perquè aquí al Baix Empordà, així ens diguéssim, d'aquest estil de vins blancs de criança, d'aquesta exquisitesa, que fan servir botes noves, en fi, que estan 7 mesos en botes fent batonage 2 cops al dia, d'aquesta excel·lència no n'hi ha gaires. I comencem tastant primer el Bella Lola perquè té un caràcter més jove. Ell ha anat a buscar un vi que agradés, i ha anat a buscar un vi que seguís la corrent i la línia comercial del que demana la gent, i així és com és aquest negre. Aquests negres que tenen aquest, diguéssim, estan com difuminats, tenen un color així com tèrbol, com si els haguessin deixat una miqueta de suc, i després que tenen aquest to tan làctic, que tenen bàsicament destacades la fruita, una miqueta d'espècies perquè també tenen una miqueta de bota, però aquest fons làctic que busca agradar a tothom, que busca ser una miqueta una llaminadura, ser una miqueta un caramel. I comparem-ho amb el següent, que és el Fondils, que a mi em feia il·lusió que aquests dos estiguessin junts, bàsicament perquè surten d'allà mateix. Llavors, veureu, aquestes són les vinyes, són 6 hectàrees, ho dic bé, 6 hectàrees, del que és la marca Fondils, que és la que és la segona copa que teniu de negre, només en surten 6.000 ampolles. Són unes vinyes que no sé si us hi fixeu, però estan enmig d'altres cultius, d'acord? Darrere es cultiven altres tipus de vegetals i també es venen. Per tant, una miqueta la història del Mas Eugeni segueix amb la línia de la història de molts masos de Calonge que antigament, diguéssim, els seus pares o avis o més enllà, feien tot tipus de cultius. Entre d'altres cultivaven la vinya i llavors venien des d'hortalisses fins a vi a granel. Aquest sistema en el qual el que no es venia a la casa, en el cas del Mas Eugeni tenien tan poques hectàrees que ni tan sols es venia vi a la casa, es venien altres hortalisses i després el que sobrava de vi, si aquell any no te l'havies acabat tot tu personalment i la teva família i els teus amics, es venien al mercat. Era una miqueta el sistema que feien servir. Això canvia amb la nova generació, en Martí aprèn a fer vi fora de casa i quan arriba a casa el seu pare va plantar una miqueta més de vinya cap a l'any, cap als 90 i pico, a partir del 95, i ara ell, en lloc de les 2 hectàrees de l'avi, en té 6 i fa vi. Si tastem aquest vi, que és un vi del 2009, ell té, diguéssim, diferents anyades a la venda. La que jo vaig escollir va ser la del 2009. El vi es diu Blau de Tramuntana. Ha escollit aquest nom, però tot és veritat que la tramuntana afecta molt més a l'Alt Empordà que al Baix Empordà, però a l'Alt Baix Empordà també n'hi arriba. També estan afectats de vegades més pel llevant, potser pels vents que venen de mar, que potser porten més humitat. La tramuntana et portaria més sequedat i és en aquest sentit més preuat per lo que seria el tema sanitari i fitosanitari de la vinya. Estem tornant a parlar d'un celler que té 6 hectàrees, tornen a elaborar aquestes 6.000 ampolles i estan plantades des de fa 14 anys, és un celler recent en aquest sentit com a celler, però ells tenen, me va dir, 300 anys d'història com a viticultors. Llavors, una miqueta seguint aquesta línia del Baix Empordà de molta història de viticultura, però història curta en quant a potser enologia, cellers propis i privats. Sense sulfits, expressió de Can Sais. Aquest és el mas,
d'acord? Aquesta és la Marta, enòloga i viticultora i propietària del mas. Aquí teniu aquest celler tan bonic, amb aquesta volta, i aquí un espai de degustació que també dona l'aire lliure i que també és bastant agradable. I concentrem-nos en el vi. Aquest és un vi que s'ha d'anar obrint, aquest és un vi com quasi qualsevol vi natural necessita també fer la seva evolució en la pròpia copa. A mi em va sorprendre perquè acostumada a tastar vins naturals que es notava molt que eren vins naturals, doncs aquest vi m'esperava això, no? I em va sorprendre que és d'aquells vins que m'atreveixo a dir que si no m'haguessin dit que és un vi natural potser no ho hagués endevinat, no? Aquest és un vi que podríem dir que està absolutament afinat, a pesar d'aquestes aromes que s'endivinen amb aquest toc animal, amb aquest toc, diguéssim, d'envelliment de bota vella, que ha deixat anar tota la seva aportació de la fusta ja ben humida, ja ben treballada, ja ben polida, ja ben arrodonida, però en boca té altra vegada aquesta acidesa que s'equilibra, en cap moment tens una tanicitat astringent, és envolvent, és fresc en boca i és agradable. Té de grau alcohòlic, quant té, Montse? 14. Té un grau alcohòlic de 14, molt ben combinat amb aquesta acidesa, amb aquest equilibri que es crea de forma natural. En unes vinyes que, a més, el curiós és que no han estat, diguéssim, no han estat buidades ni polides, o sigui, són la vinya vella que es va autorregulant de forma natural i que, per tant, al cap dels anys dona una producció que jo vaig estar calculant i era curiós perquè el Mas Molla i el Clos d'Agón estan un a baix i l'altre a dalt, estan, diguéssim, a la mateixa vessant de la muntanya, i de les Gavarres. Llavors, els dos tenen, el Clos d'Agón té 16 hectàrees de vinya, el Mas Molla en té 13, i els dos produeixen al voltant d'unes 60.000 ampolles. Per tant, estem parlant de que un fent poden verd, buidatges, no sé què, perquè es troba amb una vinya jove que l'han de domar perquè sembli una vinya vella, diguéssim, l'han de buidar, li han de treure vigor, li han de treure energia, doncs l'altre s'ha autorregulat d'una forma natural i més o menys produeixen una quantitat de quilos similar. És curiós.